mateixa, eh? M'ha agradat molt aquesta experiència, ja que, bueno, m'ha agradat molt tot el que està relacionat amb les fotos i que em maquillin i tal, i m'he sentit molt a gust, en part perquè ja coneixia, més o menys, bueno, jo els coneixia, i res, l'ajuda a fer-me les fotos perquè a vegades et quedes com, com em fico? I, bueno, la fotògrafa sempre m'ha dit que me'n tenia que ficar, el maquillatge m'encanta, i res, hi ha hagut 3 sessions en el que podia donar tot de mi, diguem, de diferents maneres i sí, molt bé l'experiència.